La tristesa pertany a les hores incertes. Viuen els temps d'esperes, d'oblits o de nostàlgies que mai no han existit. Després de l'èxit de l'obra Farro, representada la temporada passada, la companyia local 10 de 10 Teatre tornava a pujar a l'escenari del Centre Cultural amb força. El nou espectacle Miratges ens presentava, a partir de narracions variades, un relat de sensacions i de sentiments que s'anaven dibuixant sobre un paper en blanc, un relat de la vida al ritme del teclat de la màquina d'escriure. A Miratges, l'alegria i la tristor hi tenien un paper destacat. Sentiments que tots tenim i que a partir de diversos textos afloraven en la pell dels personatges. The king's black, ole, ole, ole. The long man day is black. Pa-pa-ra-ma. Sota la direcció de la cardedeuenca Mireia Calamanc, van poder veure 8 actors locals que van demostrar la seva passió pel teatre. Tot i començar a actuar dins el cicle de teatre amateur de Cardedeu amb obres com Mareig, presentada a l'abril de 2007, avui en dia s'han fet un petit lloc dins el teatre local amb obres de qualitat. Miratges era una obra completament diferent al que havien fet fins ara amb el grup. Si 10 de 10 Teatre apostava per les comèdies, ara el centre temàtic de l'obra eren els sentiments, on els actors no representaven un personatge en concret, sinó que al llarg de l'obra passaven per diferents sentiments, tots ells explicats i descrits pels seus actors. Ei, si pot ser,